Nou Centre de Salut de Rafael Buñol. El Nou Centre de Salut de Rafael Buñol, pertanyent al Departament de Salut Clínic Malvarrosa, serà un edifici de consum energètic quasi nul, de caràcter passiu a nivell energètic, que serveix de referent des del sector públic en el compliment dels objectius de les directrius d'eficiència energètica d'edificis de la Unió Europea i de la Generalitat Valenciana en el Pla d'Estalvi Energètic i Foment d'Autoconsum d'Energia Elèctrica i Incorporació de Criteris d'Eficiència Energètica en la Contractació Pública. Donada la consolidació urbana de l'entorn, es conserva l'accés principal al centre de salut des del carrer José María Llopis, per on es produirà l'accés tant d'usuaris com de serveis d'emergència. A més, s'estableix un accés secundari al carrer 25 d'Abril, de natura privada per a l'accés personal i mercaderia. Quant a la seva configuració volumètrica, es proposa la implantació d'un edifici amb forma ortoèdrica sobre un espai lliure interior que integrarà dos eixos vertebradors lineals paral·lels entre si, de caràcter públic, que es repetiran en el nivell superior amb la finalitat precisa d'establir un criteri de funcionament extremadament eficient. S'aconsegueix un edifici en el que l'accessibilitat universal està assegurada, des de l'accés fins a tots els espais susceptibles de ser ocupats. En la planta baixa s'habilita l'àrea administrativa, on s'ha considerat un espai de recepció, sala de reunions i els despatxos de coordinació, recolzament administratiu i del treballador social. De la mateixa manera trobem l'àrea de pediatria, la sala d'extraccions, una consulta d'urgència i l'àrea de fisioteràpia i rehabilitació. En la planta primera es disposa de l'àrea de consultes de medicina familiar, infermeria i l'àrea maternal, proveït d'un gimnàs, vestuaris i consulta pròpia. L'espai central alliberat permet oxigenar i alleujar la construcció de la mateixa manera que serveix com a mitjà capaç de dotar d'il·luminació natural als diferents espais interiors. Com a resum de tot el manifestat amb anterioritat, el programa funcional del nou centre de salut s'estableix en funció de tres factors: funcionalitat, grau d'interrelació entre els usos i afecció de públic. L'edifici s'ha projectat per aconseguir la màxima eficiència energètica, per a la qual s'inclouen en el present projecte una sèrie de paràmetres de disseny i de solucions arquitectòniques encaminades al mencionat objectiu. Nou centre de salut de Rafael Buñol.